Acte emotiu al cementiri de Torelló, a Osona. Una família ha recuperat les restes del seu oncle, un soldat republicà localitzat i identificat en una fossa comuna del Soleràs, a les Garrigues. Aquesta mateixa família encara lluita per trobar un altre oncle desaparegut durant la Guerra Civil. Són les últimes coses que em sap més greu que el meu pare no pogués veure, perquè sempre em parlava, ho tenia a dintre. I bueno, doncs ja està, ho hem arribat a aconseguir alguna cosa i no sé, si ho veu ja veurà. Té 84 anys i quan era ben petit va veure com el pare i dos oncles marxaven a la guerra a lluitar al front republicà. El pare va tornar, els altres dos germans no. A un d'ells li van perdre la pista a la Batalla de l'Ebre, fins que aquest estiu els van trucar per dir-los que havien identificat com a familiar seu unes restes a la fossa del Soleràs, a les Garrigues, la més gran exhumada a Catalunya. No sabem exactament qui és, perquè va ser una família molt àmplia, van ser 12 germans, i hem anat descartant amb les investigacions que hem fet a posteriori, i ara ens queda només un nom d'un germà, es diu Agustí, però que no estem trobant la partida de naixement ni la de defunció. Sense saber segur si és l'oncle Agustí, avui la Generalitat entrega les restes a la família, juntament amb el guix que li van trobar al braç esquerre, fet que fa pensar que va morir en un hospital de campanya. I finalment, 80 anys després, la família pot donar sepultura al soldat republicà. Anem tard, el temps se'ns acaba. La genètica dels germans o fills de les víctimes és molt més fiable que l'ADN dels nebots, dels nets, dels besnets, etc. Ara la família busca l'altre oncle, que saben que va morir amb 20 anys a la batalla de Belchite. En qualsevol cas, el soldat Sabatés és una de les 8 persones identificades amb el programa d'identificació genètica de la Generalitat. Almenys hem fet el que hem pogut fer i gràcies a tot doncs fem una cosa que és el més normal, un mort pugava enterrar bé. Núria Bacardit, TV3, Torelló.